tinc la sort de saber triar molt bé què vull recordar i què no. I quan penso en Polònia, el record que sempre em ve al cap és el de mi mateix pixant-me literalment de riure durant una gravació. Mentre jo sigui directora, que pot ser 2 mesos, 1 mes, 4, 5... Això mai se sap, hi haurà Polònia. Amics i amigues, visca Polònia lliure!